Bola de partit, Francisco se la juga a la nit a Vallecas. L'Elx ha eixit este matí en haver conscient que el d'avui no és un partit més. Ahir se tren cap a Madrid, no ha pujat el lesionat Pastore, tampoc Mascarell, Vigas i Fidel, a més del sancionat Verdú. Com dèiem, és un match point per al tècnic que no podrà estar a la banqueta per sanció. El seu lloc l'ocuparà Jaime Ramos, el segon entrenador. Un partit d'urgències per a Francisco i el seu cos tècnic. En cas de derrota contra el Rayo, la seva continuïtat penjarà d'un fil. Vallecas, 9 de la nit, només hi ha dues opcions, o emergir o continuar en la cua. El Rayo és un rival de la Lliga de l'Elx que ha fet millores deures. Francisco assegura que té el suport del propietari Cristian Bragarnik. Encantado y muy agradecido porque la situación no es fácil y todo lo contrario, me lo hacen cada día mejor. Me siento muy fuerte y bueno, súper preparado para afrontar un partido que sé que es importante para nosotros. Contra el Rayo es veurà l'esquema definitiu pel que aposta el tècnic després d'introduir molts canvis. Francisco seguirà el partit des de la grada i complirà el primer dels dos de sanció. Jaime Ramos serà els seus ulls en la banqueta. Tienen que ser ellos también los que tomen la responsabilidad de hacer las cosas como preparado y que queremos hacer, pero sin duda no habrá comunicación con el banquillo. El Rayo arriba en una situació més tranquil·la i té 6 punts més que els franjaverds. Per a Iraola, l'Elx és tota una incògnita. Ha tenido rivales tan difíciles, un calendario tan difícil que no sabemos realmente el Elche que nos vamos a encontrar. Les previsions de Francisco no es compliran i amb una victòria no eixirien del descens. Es quedaria, en tot cas, a un de la permanència que marca el Sevilla amb 5 punts.